Els encausats pels fets que van ocorrir fa un any a la Conselleria han organitzat avui a les Veles una barra antirepressiva per tal de recaudar fons per les despeses que han d'afrontar per aquesta causa penal. Estava molt potent a la universitat i va fer diferents accions i una d'elles va ser entrar a la Conselleria d'Educació. Amb tot això hi va haver una acció repressiva amb 40 persones encausades i amb multes de 1.000 euros i una de 3.000. I ara hem organitzat això, el grup de suport a les encausades, per recaudar fons per tot el que pugui venir. Ara mateix les multes estan paralitzades perquè ara estem en un procés penal i ara ens han dit, ja m'han confirmat que han d'anar a judici. I per tant, el judici té un cost i també han d'estar preparades per si arriben les multes. Nosaltres demanant l'absolució total. No se va fer res mal fet, se va entrar a un lloc públic, així com s'ha entrat 1000 vegades sindicats i mai ha passat res. Però la societat i els mitjans de masses se van encarregar de criminalitzar la protesta.